Bon dia a tots i gràcies per haver vingut. Us hem convidat perquè volem mostrar-vos el treball que hem estat fent durant la segona avaluació i el començament d'aquesta tercera avaluació. Anem a parlar-vos sobre la música, la dansa i la literatura durant l'edat mitja i durant el Renaixement. Anem a començar explicant-vos una mica. En aquella època, la música, la literatura i la dansa estaven totalment lligades, de tal manera que quan posava la música, l'altre escrivia la lletra i el mestre de dansa, el Renaixement o el poble durant l'edat mitja creava la dansa. Encara que això es veig una gran unió, cal remarcar que cada un feia el seu treball pel seu compte. Això provoca que a la nostra època ens arriben textos que en realitat eren cançons, però que ara només són poemes, o que ens arriben melodies que hagin perdut la seva lletra, al igual que els balls. Comencem amb l'edat mitjana. Cal destacar de l'edat mitjana que és una època en la qual és el pensament teocentrista el que dirigeix el món. Així doncs, estem en una societat estamental en la que el papa i el rei estan en el més alt i el poble no té privilegi i està baix de la piràmide. D'aquesta època anem a cantar la cançó de l'Alertada del temps clar. És una cançó de caràcter pagà que tracta sobre un tema molt clàssic i aquest tema és l'arribada de la primavera. La primavera es representa com una dona, una reina, que abandona el seu marit avorrit, que és l'hivern, i es passeja per tot el món escampant flors i colors. Està escrita la cançó en llengua d'oc, que és la llengua emprada pels trobadors i molts poetes valencians. Que no